No, yo nomás la cara, ¿eh? La cara, ¿eh? Yo cada mes me vendo una pastilla de Bedón. Diana Jones. Diana Jones, a la aventura. Hostia, yo tiempo. Yo voy a tú, ¿eh? Vale. Monto una instal·lació de corda. No sé, allò, eh? N'hi ha camí aquí? Vale, doncs sí. Corpus. Sí. I es veu fer processons. De les catifes. A Vieres havia aprofitat aquestes cues de guineus per fer les coses verdes. Que xulo. Ja que d'ahir, eh? Està cal gallet. No, no, que vaig dir que per un moment no trobaríem corpos. Mira, és d'agrair perquè va ploure ahir, és maco tot i com està tot. Àngels, oi que la llena és aquí? És tot un munt de piera, no? Una corda. Per camí? Sí. Bueno, es passava per sota. Ah, vale. Així no podies tirar per el món i no. Va ser. Perquè ella troba sempre... Sí, però la gossa no ha vingut. Som els millors! Tira el Tarzan per aquí. Ostres. Això no és el complicat, el complicat ve ara, eh? Si això no fa, tu. Si això no fa, tu. Ai, que me llevo el rebut. Gràcies. Us agrada així tot tan... No toca el sol per res, eh? Bueno, almenys no mullarem gaire. No, no mullarem res. Que fa sol. Tenia que tenir el complet per estar aquí, eh? Voltes de pescador.
ha plogut aquests dies, però no ha recuperat el que és la humitat al bosc. Bueno, però hi ha un entrenador que està per algú. Sí, de la pedra. Sí, porque la naturaleza que es inteligente, de donde sale la vida. Mango! Que ja ho tenim! Això vol dir que el meu està cap allà. Vine, sempre aprendrem alguna cosa. Són trampes que ens posen el biencoll, ens posen trampes. No ens sona això, tu. Ai, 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 que ens hem perdut. No, la veritat... Ai, ai, que no podem anar a dinar a casa. Jo no he fet res. A veure, permite per si agafo algú que cau. Aquí no tenim res. Cuidado. No em sona, Anya? Aquí no tenim el canyó colgado, tenim l'escopeta. L'escopeta de piedra. Ojo, aquí, ui, ui, ui. Espera, que yo me iré cogiendo con las raíces. Está grabando, pero ya está, nos fotem el coletazo. Ya está llamando. Intentarem de donar un pe. Cógete con la raíz aquella. Vamos bien, porque la marca está aquí, el arbre, Sí? Espera, que esperaremos a la... Mira l'Àngel, que té... Cuidao. Som a tu palo. M'agrada més pujar que baixar, Sí. De Cuba mejor porque como caiga de morro... Ya te freno yo. No, de ella la... No, mira, yo me voy a agafar. Agafa. ¿Qué vos cagas tú? Aquí. Ah, el teu braç. Es corto, pero bueno. Pero algo hace. Un moment, l'entrada que la pagueu ara o a la sortida? Quan tornem a l'autocar. Mira, els tres colors aquí són. El GR, no? Perquè això sembla la bandera d'Irlanda. Mira, que maravilla.
cosa bella. Lástima de l'aigua. Sortés aigua aquí. I per aquí sortia aigua, per tot això. I Juanjo, tu saps si sortim per aquí, si arribaríem a algun lloc? No, No, hem de pujar cap amunt, no? Però on vas ara? Quin susto! Cuidado! No se passe, n'hi ha uns que juguen a dos quarts, però són partits que no tenen importància. Em sembla que sí. Sí. I el dimarts han d'anar allí, no? Com ho fan, això? Que sortiran des de... No, avui des d'aquí se paran un sopó. Se van allà amb la fita del Palisín, ja ves tu. Com es pot sentar bé? Entre el canvi d'hora, entre... Bueno, clar, ells volen amb uns altres avions. Però és el dels físics o què? Però el Pedri aquest és de cristall, tu. No podem comptar gaire. A mi s'ha fet dos pals, el de Joan. M'agraden aquests camins entre... Sí, ha anat molt per aquí. No, dues vegades he vingut. Una sols i una altra amb la meva filla. Aquesta és blanca? Sí, aquesta té tres. Taronja. Ja, no? Segons filla és per indicar tres camins. Mal. Ai, dos camins. Un de curs i un de llar. Uau! Abierto. Sí, sí. No, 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 no
cruzamos los dos al suelo. Sí. ¿Es algo que? No. ¿Aquest com es diu, aquest? El del Cuc. Això és el del Cuc. Sí. Això no està més sec que l'altre, eh? Sí, sí. Ah, aquí que encara n'hi ha aigua a terra. Parem una foto aquí, eh, tots. I per què li diuen el salt del cuc, eh? Perquè té un cuc a dalt. Si no d'aigua... Sí, sí, hi ha un cuc. Ah, baixa aigua. Saps el que és un dels cucs de pitxarraïns? Sí. Ah, llavors és un cuc. Bé. Bé. Mira, sí que cae. Mare meva! Ara el secado. Ara farem una foto aquí, eh? Àngels, va, que farem una foto aquí. Què vols? No, passen tres cortines, no? Sí. Entra quan amb un mitjà del cotxe? Que va, menys. Bueno, ens anem sortint, no? Sí. Mira, si tens aquí...
aquí està. Espera que no puc tirar aquest pal. Sí, no, no. Agafa, sí, ¿eh? Sí, pero... Ay, el pal. Mira, mira. Porque tú lo tienes. Porque yo no lo tengo. Ella siempre se ha perdido, porque el camino es... Deja la bebida. Sí, ¿eh? Yo llevaré de chacer, ya me pagaron el dinero para ver. Una limosa para cuidado del entorno. Una limosa, para cuidar al entorno. ¿Eh? Sí. ¿Puede venir en bikini? No, si portábamos un horario todo el día que van venir, feia fred. Pero es curioso de dónde salen las... Se cule. A mí el que m'agrada es mirar al Sara que tenen unes muntanyes al lugar. Tenemos que fama. ¿A mí de com va recordar el final de la guerra, Franco? Usted. No sé, no. Ara ja anem de mirar el cotxe, eh? Sí. No. No. Aquí no ha passat d'aigua, eh? Perquè els cantos aquells estan arrodonits. Estan arrodonits. Per què? Per què? A on la vas veure? A on? A TCM, el de Catalunya. I mi hija vivia donde havia vivido la Juanita Carreras, en ella casa, i mi yerno treballava a Cal Joan, a la calle Piereta. A euro, més barato que els xinos. Ella. Aquí. Àngel, a veure què s'han perdut. El Josep i el Joan, no els trobem. Sí? Sí.
Hemos perdido dos. Mira, han cridat que no els troben. Vols tirar per aquí? Allà. ¿Qué buscas, Mina? ¿Qué estás buscando? Petróleo, dale. Si alguien se cae, no le pongas el pecho. Me gusta, me gusta. Espérate. Es que no puedo hacer nada sin ti, ¿eh? Ay, sí, ya ves tú, verás. No puedo hacer nada sin ti, ¿eh? Mira, el pujar, la mar de bé, pero el baixar... Momentico, gracias. Pues yo es que lo lleva las dos manos ocupadas. ¡Ey! ¡Otra! Yo me voy para adelante. ¿Me vengo de atrás? Espera, Montse, dame. Agata, ahí agarra. Ay, no he podido grabar nada. Uy, ay, ahora. Bueno, las chicas también jugaban. Sí, bueno, mi padre nos traía de encina. Claro, esta no tenía peso. Claro, nosotros no teníamos de encina, porque allí en... En el barrio no había... Ya cuando llegamos nosotros no había ni Vinga, va, parlarem tots una mica, eh? Marcelito. Marcelito, vinga cap aquí. Ara dels adiós. Toni, pot llegar. Doncs vinga, que acabem de fer la sortida, el salt del cargol, el salt del cub. Els hem trobat els dos amb dificultat. Poca aigua, molt poca aigua. I bé, que és un quart de dues i doncs estem al cotxe per anar doncs, cap a casa. Difícil? No, gens. No? Molt maco, la veritat sigui dita. Ens ha acompanyat el dia, tot i que semblava que anava a ploure, però molt bé, eh? Ha sigut una experiència maca. Àngels, un comentari. Espectacular. Una altra vegada una sortida espectacular. Gràcies, Àngels. Gràcies, Juanjo. Gràcies a vosaltres. Sou meravellosos. Mm. Mina, difícil o què? Bueno, a mi les baixades no m'agraden, però bueno, bé, dintre del cap. Dos exploradores maquíssims. Gràcies per tot. Què tal? Molt bé, molt bé. M'ha agradat moltíssim. Tot. De vosaltres més. Joan, un comentari. Jo no puc dir res més, perquè ja està tot dit. Molt bé. Però que està molt bé. I que
Hauria pogut fer-ho més ràpid, però jo era una rèmora. No! Què tal? A mi m'ha agradat molt. La naturaleza es una cosa que me encanta. Ha sido un paisaje precioso y sobre todo la compañía ha apoyado un montón. Y la ayuda, la ayuda. Bé, doncs ha sigut una sortida molt maca, distreta, divertida, i hi ha hagut perills, i hi ha hagut de tot, però bueno, hem passat un dematí molt bé. Gràcies a tots. Molt bé! Sabia per què, però s'ajuntava les notis. El mercat està pel mar i tu estàs holding. Tira la manta, peri de terror. No vulguis córrer la sort del traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no, que no, que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho. T'ha arribat a les mans un cop i vens al cero. Que han mogut tot el mercat. No te'l pots treure del cap. Si vols aquest secret, que tu no creuar-te la mirada. Pot i per tot, no em crec històries i mal.